a disfrutar. Com sempre vos dic, picant per la de la família. Miguel, ara en què mos vas a sorprendre? Explica'ns un Ara poquet. pues, en fajites, anem a fer unes fajites fresquetes, ¿vale? Que ara que ve la caloreta aniran molt bé. Unes fajites que portarà un combinat de rúcula, canónigos, brots joves de qualsevol tipus d'hortalissa. Hem ficat també, en la primera que anem a provar, formatge mozzarella, val? Molt fresquet, i unes anxovetes, val? Que hem marinat també en aquest oli durant uns 20-25 dies portaran. Val? Anem a fer la primera cata. Criminal! Genial. Així tenim la fajita. Sí, podria ensenyar-li a la càmera, Val? El tall, el tall. Madre mía. Vull que mireu a l'interior. És- Val? Així teniu, per exemple, que porta les grossetes. Però mira això, mira el Anxoa. tros d'anxoa Uah, espectacular. Val? I res, això molt fresquet. És una de les fajites que jo més gaste per a l'hora d'esmorzar. Val? Moltes voltes a l'hora d'esmorzar me faig una fajita d'estes i va molt La nota bé. que... gallina de pell. Hòstia, és que està supertendra. Bicharraco, brutal. Hòstia, se me Que fas desmunta. un plat que m'ho faria jo tots els dies en estiu. Ah, bueno. Li falta picant. Jo, si no us importa, per a mi li falta picant. Que canvia una miqueta. Evidentment, sempre que cuidem per a tot tipus de públic, evidentment que li agrada el picant, i després, pues, a l'hora de picar sempre estem atents. Nene, en cuanto a sabor, te digo que es algo espectacular. Esto Increïble. Es la mejor fajita que he echado en mi vida, te ho dic ja. De les meves preferides Uau. és esta, val? Un plat ràpid, fresquet i molt bo. Encima yo había gastado de peix y menos de peix encurtit. De peix de salat. De salat, com se diu? Sí, salat. Salat. Passem una servilleta, per favor. Espectacular. I para que estem ja a les portes de l'estiu. Ara a l'estiu. I de És dieta. algo- I de dieta, Increïble. I sense gluten. Salvatjada. Per favor. Mira si que te grosset. Ay, muy rico. Brutal, che. Fichaje el puto Miguel Gel. Anem a fer una altra cata, una altra fajita diferent. Val? Esta és nova, no la he gastat en diferents versions, fent coqueta de dacsa, que és molt típica del meu terreno, val? Que Miguel és de la Safor. De la Safor, val? Com no en teníem, vale, tirama de fajita, hem ficat canónigos, tonyina, li hem ficat les anxovetes, unes sardinetes, i després tenim cayena molguda, brosetes tanjit mexicanes, en toc de llima, i la salsa, una de les que més m'agrada, que és la salsa habanero verda, val? ¿Ya la chipotle esa? No, l'habanero verda. Això què és? Vale, és esta salsa, és una salsa d'habanero, ¿vale? Té un nivell de picant extra fuerte del número 3, és un picant ja aceptable, ¿vale? Considerable. Entonces me encanta, ¿vale? Tant per a carn com per a peix. La menjo molt en pollastre, ¿vale? La menjo molt també en peix, en merluza, en qualsevol tipus. De veritat, és un descobriment que he fet i m'encanta. I de fet, anem a provar-la. Bueno, de bueno. Com no mos paguen el ¿De cuántas unitats estem parlant? estaríem parlant d'alrededor, perquè les salses tenen un poc menys, però unes 60-70.000. Oh, L'olor és espectacular. es Guau, cañera, ¿eh? Ah, bueno, entonces le pegué un chorrotado. Però és Bueno, que anota-li primero un va, mos. va, I després... he ficat prou. Ah, que me explica ya. De Vale. totes va. formes, a mi m'encanta aquesta salsa. Jo crec que vaig a ficar-li un poc més. No sé. Vaig a pegar-li primero un mosset. No, no. L'olor que fa és molt bona. Criminal. Oh, prepárate a entrar dentro de mí. Lo veis molt suau. Molt bona de sabor, pero suau en cuanto picante, El sabor és molt bo. Pero es de sabor. Espectacular. ¿Y este que tenéis? Tonyina Tollina. i sardina marinada en Carolina. Val? I la salseta. O sea, es una del grau, Rick. Bueno, che, yo creo que es algo delicioso. Molt bona. Saps? Una van pujant tant en densitat com de delícia, tio. D'entrar, el Espectacular. vinagre que porta és brutal. Vas a vinagrar, però de veres que sabor brutal. I m'agrada molt la combinació de la tonyina en la de peix. Farem combinacionetes d'una tonyina, ou i diferents tipus de coques a ser possible del terreno.
A mi m'agradaria fer una cochinada. A tu t'agrada molt. Però és que més que encara no pica prou. I una miqueta d'oli de Carolina. Té un punt cítric també, eh? Sí, sí. Té un... M'agrada. Agarres el pollastre que salta molt de gust, agarres merluza, l'altre dia vaig fer una fajita amb merluza. Ahora sí, mucho mejor. Yo no quería un chupito Vale, Carolina. de això directament. Espera, Ara. m'ha untat més a la boca, penso jo. Haber elegido muerte.